pescadors, anem pel segon xacra. Bueno, el segon depèn de com ho miris, perquè no estem parlant d'ordre numèric, sinó que estem parlant de el número 2 de carta, la carta 2, la segona carta en aquest cas. Recordeu que en l'anterior hem parlat del centre unió, que es divideix en dos, el centre esperit i el centre terra. Ara parlarem del centre terra. De l'esperit ja n'hem parlat, el que connecta amb dalt. Ara toca parlar del xacra base, xacra arrel, que també en deien, i jo anomeno xacra terra o centre terra, perquè és el que permet connectar amb la terra. Però la terra es pot entendre de moltes maneres. Es pot fer de manera molt mística, que seria Gaia, la Pachamama, etc., una entitat viva en la qual ens nodreix, o ho pots fer-ho des del punt de vista més material. Bàsicament el que t'està dient és toca de peus a terra. Ara el que toca és coses materials. Alguna història passa que la teva ànima ha dit ja n'hi ha prou, aquesta persona ara ha de tocar, aquesta personalitat, ja que és l'ànima la que parla, doncs ha de viure experiències materials. I materials vol dir, ocupa-te'n de la feina, del teu cos, de la salut, dels diners, de les arrels, de la família, d'on vius, de tot el que té a veure amb l'arrelament en aquest món per la supervivència. I a vegades això pot portar precisament pors, moltes pors, de falta de diners, de falta de menjar, de falta de supervivència, etc. Però la part positiva d'aquest xacra és toco de peus a terra i me vaig arrelant bé, agafo arrels en aquesta terra, perquè jo sóc com un arbre que necessita la llum del sol, de dalt, però també necessita els nutrients de la terra, i tinc que tenir unes bones arrels ben arrelat per poder créixer i donar fruits a la llarga. Bàsicament s'ha d'entendre així. Necessitem la llum del sol i l'energia de la terra, les arrels. Aquest xacra t'està dient això, estàs visquent aquestes energies. Estàs visquent o viuràs d'aquí poc, que està sortint això. I és l'ànima la que t'està activant aquest xacra perquè visquis aquestes energies. És una carta de xacra, una carta de centre, per tant és important per la teva evolució. Tinc-ho en compte, no és una qualsevol, d'acord? És semblant a la dels ratxos, a nivell d'important, però el que passa és que una carta de raig és més sutil, és més energètica, en canvi aquests són vivències concretes que has de viure. Si teniu algun dubte, m'ho pregunteu en els comentaris i si no, ens veiem en el següent vídeo.